Bueno, benvinguts, companys de l'audiovisual. Aquesta és una nova sessió de Hashtag Hero Calls amb un target més acotat, que és dels dos programes d'Europa Creativa, el de Mèdia, el més gran de pressupost. També en dic, no tant, perquè Cultura ha passat per davant per diversos processos, però sí, tenim com 20 i escaig d'anys. És una sessió acotada pels productors d'audiovisual, de tots els sectors, i és el deadline que està aquí a prop, que és el de Single Project per Development. I com sempre en els developments portem un study case, perquè veieu que no és impossible, tot i que és la Pompeu Fabra de les subvencions, bueno, encara hi ha una que és més difícil, que és la de TV Programming, podem fer preguntes al voltant perquè són compatibles. La de Single Project portem productors que ja han tret l'ajut, que han viscut de prop l'experiència de com és presentar la convocatòria, i sempre els posem els primers, no perquè siguin els teloneros, al contrari, sinó perquè són les estrelles, i perquè si no després sempre sé que l'audiència se me'n va perquè està una mica cansada. Llavors m'interessa que, com que el que en sap és el productor, que s'ho ha currat, doncs us expliqui la seva experiència personal, burocràtica, amb el dossier. Per tant, benvingut Xavier Granada a Contraluz Films. Ell té, bueno, sabeu que hem fet tres sessions, una amb Miriam Porter, Sant Sebastián, pel projecte de Valenciaga, que va sortir en el deadline 1 de l'any passat, i en el deadline 2 de l'any passat van sortir dos projectes, Mercedes Marro per animació, que la vam tenir aquí com a study case pel primer cas, i ara l'altre successful study case és el d'en Xavier. Ell us explicarà la seva experiència amb el seu projecte. Benvingut, agraïm molt que hagis fet puesto la teva agenda, i endavant. Gràcies, hola. Bon dia. Bueno, és la meva primera vegada aquí a dalt, jo normalment estic allà, s'està molt millor, molt més tranquil. M'he preparat un PowerPoint aquí per, com a guia per explicar-vos, bueno, tot una mica com vaig aplicar i també què he fet després, que crec que també és bastant bo saber després de que et donin un ajut, què fer, no? Bueno, potser dic algunes obvietats, com que no hi ha fórmules, com que cadascú fa el seu, jo explico el meu punt de vista i el meu punt de vista amb aquest projecte. Jo és el segon cop que aconseguim Mèdia, vam aconseguir fa uns quants anys també ja en el programa antic amb un projecte que no va sortir, 2009, amb un projecte que es deia For Roses, en aquell cas no va sortir, també és una experiència gens grata i bastant dura, però han canviat bastant el programa, tant el mode d'aplicació com la manera de demanar-te resultats, i s'ha simplificat bastant. S'agraeix a Mèdia que ho hagin simplificat i que ho hagin fet, bueno, ho hagin fent més pràctic pels productors, no? menys burocràtic, etc. De tota manera, hi ha unes quantes coses encara que es poden millorar, suposo. M'agrada millorar. Si algú em vol interrompre durant la projecció, jo vaig fent i em pareu sense problema perquè aniré deixant coses. Vale? Breument, jo sóc Xavier Granada, sóc productor, vaig cofundar Contraluz Films el 2001. Treballo per altres productores com Pilar Montoriu fent documentals o a Rebellion Terrestre Film fent de business affairs, com molta gent de nosaltres estem una mica així treballant per a diverses productores. Actualment sóc vicepresident de l'Associació de Proficció i membre de la Junta de Federació Pro, us explico això perquè els que no estigueu associats estem treballant molt amb la DGEC, amb l'ICA, etc. i us animo a associar-vos, crec que és útil. I no sé, els títols, ara hem estrenat a South by Southwest el cadàver d'Anna Fritz, no sé si ho heu sentit, que estrenem a Sitges en secció oficial, i bé, altres pel·lícules que he fet, doncs, l'Estrella, Carmos, la Jury, Fin de Curso, i documentals, etc. Anem al que hem vingut aquí a parlar, no? El projecte que ens han donat ajut es diu Jean-François i el sentit de la vida. És una pel·lícula rodada en català i francès, és una coproducció a Espanya, França i Alemanya. Vale? Ahir vaig repassar què vaig fer-ho, vaig agafar l'aplicació, vaig anar una mica a través de l'application i m'he apuntat aquí quatre coses per anar repassant-les. Vale? El primer, suposo que molts ho heu fet, si no, feu-ho ràpid, donar-se d'alta al sistema això és més tècnic, sé que et pertoca, però sí que és molt important perquè quan abans ho treguis, quan arriba el moment de l'aplicació, si tens temes pendents de papers i coses, és un rotllo, i entremig va fer moltes coses. El PIC, que és el número que t'assignen com a empresa, després has de presentar documentació,
has de fer-ho del líder appointment aquest, que és com un representant de l'empresa, que és com el productor delegat teu intern, o sigui, la persona delegada de contacte amb ell. Això és un rotllo, això sí que t'ho dic, ja va dir que l'Àlex em va animar a criticar alguna cosa, i bueno, doncs vaig a criticar això una mica, perquè és un rotllazo. O sigui, la majoria de productors aquí, i suposo que la majoria d'Europa, som un o dos administradors, de manera que t'has d'autoassignar tu mateix com a delegat davant de mi. És una mica absurd. Ho fas tot tu i és bastant paperant. I després tenir tota la documentació legal i financera de l'empresa ja fica a la base de dades de media. No, ja no la demana cada aplicació, sinó que tu la poses allà, ja la tens posada, i així pots anar fent aplicacions. Respecte a l'application, jo destaco dos conceptes. Coherència és una frase, és una paraula que m'agrada molt, sobretot en aquest projecte, i post-development, que va acomiadar la Miriam Porter, com el va dir l'Àlex, que també crec que està bé, no? Coherència, els projectes han de ser coherència, que són coses bàsiques, però si tu tens ben dissenyat des del principi, saps quin projecte vols fer, té sentit, jo crec que per media, si no és una coproducció europea, suposo que té quasi, o sigui, poquíssims punts de realment sortir. I el post-development ho va acunyar la Miriam, dient que clar, ara mateix obtenir media se suposa que és per projectes que estan una mica avançats. És a dir, que no és, com ho has dit tu, que no és, tinc un tractament, vaig a veure si em donen diners i llavors em poso a fer el projecte. Jo crec que la majoria de productors ja no treballem d'aquesta manera, dono per suposat, vaja. Crec que quan ens fiquem en un projecte ja ens hi embarguem i ja hi treballem. No vol dir haver avançat moltíssima feina. En el meu cas, jo no vaig arribar amb finançament tancat. On board, zero. No tenia res. El primer que em va entrar és media. Això és la bona notícia. Sí que tenia coproductors. Això sí que crec que és una tasca que hi ha molta gent que diu, bueno, primer em doni media, desenvolupo el guió, finanço el meu país i llavors me n'aniré a buscar un coproductor. Home, no, una coproducció ben feta, tu ja tens els coproductors el primer, perquè són els teus socis, i dissenyes tota la producció amb això. És el que jo tenia. Per tant, el concepte d'aquest post-development, que em deies, no, és una mica això, de dir, que tinguis feina avançada. Després ja veureu en l'informe que em van enviar, això destacaven, que a mi em va xocar una mica, quan et donen l'ajut també en un correu, amb una explicació de les coses bones i les coses millorables, i deia, s'ha avançat bastant, i vaig pensar bastant, però si no tinc un duro, si no tinc res. Tenim versions de guió, però no és un projecte que estigui avançat. Després, parlant amb l'Àlex sobre els resultats, m'ho va explicar, que hi havia atacants, hi havia trobat coproductors, tenia deal memos, tenia noves versions de guió, m'havia mogut, tenia un teaser poster, bueno, doncs aquestes coses és el que a mi ja dic, vale, aquest senyor està treballant en el projecte, no s'ha esperat a veure si li donen l'ajut per fer-lo o no fer-lo. Coses bàsiques quan comences l'application, no? Tenir la chain of rights, no? Tots els contractes ben tancats, sobretot molt, o sigui, abans de posar-se a fer l'aplicació, tot això ha d'estar clar. Allò de, bueno, ja, si utilitzes l'application com a guia per anar fent coses, ostres, pots trigar dues o tres setmanes en realment completar-ho tot. No? Ostres, no tinc el contracte amb el guionista. O sigui, aquestes coses a vegades costa un mes tenir-lo signat. Doncs no, fem-ho tot bé, tinguem-ho tot bé des del principi, ja dic que són obvietats, eh? Perdoneu-me si dic alguna cosa que algú li molesti. I ja tenir com a mínim un production budget ben fet, no posar allò de, bueno, pues aquesta pel·li jo crec que val 1 milió d'euros, o 1 milió i mig, no, fes-ho una mica bé perquè tingui sentit, perquè tingui coherència, no l'has de posar, però sí que el total ha de tenir una lògica, perquè després en el finance plan de la coproducció també ha de tenir una lògica i t'han de quadrar els números. Una altra tonteria, però jo vaig estar al comitè de l'ICA l'any passat, he estat a alguns comitès i tots hem comès alguna vegada algun error a l'hora de fer application. Jo crec que és bastant comú que no quadrin els pressupostos. En un lloc poses una cosa, en un altre una altra, vas canviant els pressupostos, no ho actualitzes. Pues jo crec que això qualsevol expert que analitzi l'application de media pues li salta i diu, home, no està ben fet això. No? Per tant, tenir-ho molt ben fet. I el development budget, home, si quan abans el facis, millor. Vale, després entraré en l'Excel que posa media. Quan t'expliquen role of the organization in the process, els títols de l'application costen una mica a vegades de definir. Això ho hem parlat amb l'Àlex i amb la Maria. A vegades dius, què coi m'estan preguntant? Perquè a vegades sembla que et preguntin les coses 3 vegades el mateix. Jo aquí vaig dir que exactament, aquí el que vaig explicar és una mica el qui ets, no? Què estàs fent en el projecte? En el meu cas el liderava perquè vam començar nosaltres, amb el guionista, però vam buscar els coproductors.
no sempre cal liderar, diria jo. No, no sé si aquesta reflexió te la volia fer amb igualtat, Àlex, perquè jo crec que hi ha empreses potser que comencen i diuen, clar, jo no tinc una pel·lícula... Jo no vaig estar en una pel·lícula fa 2 anys, no, que és un requisit, que o distribuir una pel·lícula els 2 anys anteriors. No? Dius, ostres, ja no puc aplicar Media, i ho descartes. Media busca coproducció, doncs busca un coproductor que pugui aplicar, i potser aplica, i el que ha de fer és explicar clarament què és el coproductor que ha entrat. O potser et passa al revés, tu ets algú que pot aplicar, i coneixes un en francès que no pot aplicar, però té un projecte molt xulo per coproduir. Doncs ves tu, i aquí ho has d'explicar, explica-ho bé, no, jo crec que no cal, per dir-ho així, camuflar-ho. Jo sempre dic, tu fes-ho bé, o sigui que el projecte sigui coherent, per això ho dic, i explica'l bé. Tu pots explicar i dir, bueno, doncs mira, jo sóc el coproductor minoritari, perquè bla, bla, bla. Entenc que es pot, no?, aplicar com a minoritari, cap problema, no? Jo deixava, però si vols... Et pregunto això per... Absolutament, perquè a més a l'audiència li interessa. Jo sempre dic el mateix, com faig l'assímil del development, i ara sí que es pot fer, perquè ja veurem més endavant, que us donen 8 mesos justament per tirar endavant fins al primer dia de fotografia principal, és un embaràs, per tant la broma es pot fer. En aquest embaràs tu decideixes si dones la criatura amb adopció o no, segons la teva envergadura empresarial. Perquè quan estàs desenvolupant, imagines com serà el teu projecte. I arriba un moment que dius, hosti, tenia raó, el projecte funciona, però no tinc la capacitat de tirar-la endavant com estava previst. Per tant, com que ja estava intended for co-production i és un negoci de confiança, aquella gent implicada en la fase de development pot ser factible que s'apoderin del projecte i que realment siguin els majoritaris de la producció final. Però això no et deixa en una posició més feble, és que tu l'has desenvolupat amb IP europea, amb ajut de Media, i tens el teu percentatge al pastís perquè tenies els drets d'autor i et quedes com a minoritari. És a dir, el development sí que sí que és majoritari. O sigui, qui desenvolupa és la mare que porta la criatura, la productora, que per això ha tingut interès en tenir el 50% dels drets d'autor, té aquesta visió editorial i s'ha bellugat a trobar quins són els acompanyants de viatge. Però després les combinatòries són les que vulguis. Jo inclús et podria dir, és històric, un projecte que es va sortir l'any 90 i pico que no va entrar en producció fins al 2006 i va passar en aquest change of rights per 3 o 4 productores. I al final, clar, com que és un negoci de confiança i la cosa no va anar malament, l'última productora va tenir a bé, sense cap problema, posar el logo de Media, perquè en l'any 97 s'havia desenvolupat una primera història. Això passa, la casuística és infinita. Eh? T'he contestat o...? Sí, sí, més o menys. Tampoc era una pregunta molt concreta. Res. No era per tu, l'he convertit en pregunta per l'audiència. Sí, sí. No. Merci. Bueno, coses òbvies. Tenir el que he dit, tenir els coproductors a bord. Crec que és molt important per Media. De fet, hi ha 5 punts, no?, que es donen si portes almenys un deal memo. No cal sempre fer allò, és que signar un contracte de coproducció, vés a saber com acabarem, no? És el típic, jo que sé, al principi del desenvolupament no tens ni idea com serà la coproducció al final. A mi la coproductora francesa a Berlín em deia, jo crec que puc aconseguir més, jo li he demanat un 30%, jo crec que puc aconseguir més, potser acaben sent majoritaris, no? Si tinc més del 50, jo dic, bueno, pues, fantàstic, perquè si hi ha més diners a França que aquí, pues mira, l'important és fer la peli, no? Però els has de tenir, com abans millor, tenir un deal memo amb un sol coproductor, són 5 punts. 5 punts és el que ha fet que aquest projecte entri, sí, estigui per sobre de la nota de tall. La nota de tall en aquesta convocatòria va ser 88,5, Jean-François tenia 93,5. Estem parlant sobre 125. Bueno, pues, jo dic, bueno, 5 punts sobre 125 no és gaire. Pues mira, segurament m'hauria quedat fora només per no tenir un deal memo. En el meu cas tenia els deal memos amb els 2 coproductors, però em van dir, no, és el mateix un que 2. Bueno, segurament la persona que avalua veu que realment has fet tasca i que tens tots els coproductors i que ja estàs treballant. Després, coses bàsiques com presentar bé la companyia, vendre-la el més maco possible, tenir un bon track record, coses bàsiques. Què demanen, no?, quan parlen del projecte? Demanen 4 coses. 4 estratègies, o sigui, 4 punts clau. Com ho desenvoluparàs, amb qui, que és el project team, com finançaràs tant el desenvolupament com la producció, per això dic que s'ha de tenir clar, és a dir, el financing strategy, i després la distribution, no? Una mica marketing, distribució nacional, europea, internacional, quins medies, a on, quin és el teu target, bueno, què vol dir? Pues que t'ho pregunten tot, és a dir, que has de tenir tota la peli, és a dir, ja tenir el pla general de la peli, al principi de tot, com serà la pel·li des del primer dia fins al cap de 7 o 8 anys, més o menys, que realment estaràs distribuint internacionalment. Bueno, és bastant exigent amb això, però jo crec que tots els productors, pues,
quan agafes un projecte és el primer que has de fer, seure i pensar una mica en l'esquema general d'això, no? El primer que et pregunten és això, l'estage of the Twitch project is important, its terms in terms of development. Que dius, què vol dir això? Com deia l'Àlex l'altre dia, em deia, és com una mica el DAFO, no? Realment tot aquest document, tota l'application et serveix una mica de DAFO del projecte, de dir què és el que tens més fet, més avançat, més fort, més clar, i quines mancances saps que tens o no saps que tens, perquè moltes vegades fent l'application crec que descobrim bastantes coses dels nostres propis projectes. Bueno, jo tot això ho vaig explicar molt, molt detallat. Quan vaig reunir-me amb el guionista per primer cop, quan em vaig llegir, quan ens vam animar a entrar, que ell havia estat a Berlinale Talent Script Station, que havia canviat el to de la pel. Ho vaig explicar tot. No vol dir enrotllar-me com una persiana, perquè ja et diuen no t'enrotllis, però explica ben bé com has arribat fins aquí i què preveus, perquè és això, sempre el que poses aquí després va canviant, o sigui, quan ja t'ho donen ja ha canviat el projecte, després vas aplicant, va canviant, o sigui, això és un canvi constant, però dins d'un marc que tu ja has explicat, de dir, bueno, més o menys necessitaré, vale, què necessites fer de desenvolupament? Dius, coi, pues, millorar el guió i finançar, no? Bàsicament és això, bueno, desenvolupar una mica, de dir, veig que l'estructura està molt bé, els personatges els haurem de treballar. Jo aquí ja vaig apuntar, per exemple, la possibilitat que entrés un coguionista francès, d'agafar editors de guió, pues, jo pensava, pues, és una coproducció que es roda la meitat aquí i la meitat a França, hi ha personatges de tot arreu. Vaig dir, bueno, pues, agafarem dos editors de guió, un d'aquí i un de França per tenir punts de vista diferents, càsting, no sé què, pues, un d'aquí i un d'allà. O sigui, vas entrant en el detall i, de fet, l'expedient mèdia et demana això. Jo crec que no es pot omplir sense entrar en el detall. Amb una idea vaga és impossible, perquè llavors no pots fer el budget ben fet, no s'aguanta. Tot això són les envisage activities, doncs és això, entrar en el detall de tot, d'edició, de guió, de scouting, de càsting, tot això. Tot això va en paral·lel amb el pressupost. En el budget ho has de desglossar, o sigui, ho has de tenir clar perquè t'haurà de quadrar. És a dir, el problema és que tot és un peix que es mossega la cua i si no ho tens ben explicat aquí, després no podràs fer el pressupost o podràs fer el pressupost a algú que no has explicat aquí. El millor és que digui coherència una altra vegada, perdoneu que sigui molt passat amb això, però això, no? Aquí no expliques que faràs un teaser i potser quan arribes a fer el budget te l'has descuidat pel final, després ho explico, no? Allò, vas omplint l'application i dius, hòstia, el development budget, que se m'ha oblidat. I fas la fitxa i poses teaser i dius, hòstia, doncs poso un teaser. I aquí no ho has explicat. Home, se suposa que si vols fer un teaser no és perquè hi hagi una cel·la en l'Excel de media que diu que pots produir un teaser, és perquè tu preveus que val la pena fer un teaser i expliques per què faràs el teaser i amb quin objectiu. Jo crec que en aquest cas que és un projecte que mira, va venir molt bé, jo treballo molt bé amb el guionista director, tot és molt coherent, tot és molt de sentit, tot ens entenem molt bé, per això suposo que el vaig aconseguir perquè tenia certa lògica i funcionava. Bueno, el que us he dit, l'experience, bueno, el project team és bàsic. Financing strategy, aquesta és de les bones, no? Dius, això que sé, trobaré diners on pugui, no? Tampoc hi ha gaires recursos, és una mica recurrent, no? Sobretot a nivell de finançament per la producció. Bé, aquí el que està molt bé explicar són el development. Per exemple, aquí a... Jo, això va ser fa un any que vam aplicar, doncs no hi havia ajuts a desenvolupament, ni a nivell català ni a nivell espanyol. Doncs el primer que vaig dir, necessitem media perquè aquí no hi ha suport al desenvolupament. Titular, així, majúscules i en gran, saps? Hòstia, jo necessito media perquè si no, no puc ni començar ni ningú. Aquí no t'ajuda ningú. Ara la bona notícia és que sembla que l'ICEC aquest any sí que traurem, sí que tindrem ajut a desenvolupament. L'ICA no, crec. Però bueno, igualment, sempre està bé que tinguis media, no? És un segell i és un ajut financer molt, molt important que ajuda moltíssim. I a nivell de producció, quan dic, poso això de all countries, vull dir, estudia tu. És a dir, si el pla de finançament és jo li demanaré un polac o li demanaré un alemany que em posi el 20%. Punto. Bueno, vol dir, bueno, no t'has esforçat excessivament. Si tu ja has anat amb un productor, jo el que vaig fer és, senyor coproductor alemany, em pots fer un pla de finançament del teu 20%, una mica així esquemàtic de com el preveus, igual que jo faig el meu. De fet, la trampa és que abans tu estudies tu, ja saps més o menys a què pots optar, per això penses que potser a Alemanya et pot tenir un 20%. I ja li dius, jo he pensat aquests fons, com ho veus?
i et diu, pues mira, aquest no, aquesta xifra se te'n va a la olla, això no és així, aquests dos ho has quadrat. És a dir, tenir un pla de finançament desglossat de tots els coproductors, no només del teu, perquè és el teu projecte, és el teu país, el que domines, però clar, si és una coproducció i Media ve les coproduccions, què veu? Pues que has treballat a nivell de coproducció. Entenc que això va ser, no m'ho han dit així, però ho entenc jo que va ser així. Us explico molt breument la coproducció perquè m'entengueu. Ja us dic, no us explicaré la història, veureu el teaser, però és un nen i un adolescent que viatgen a París. Això què vol dir? Pues la meitat de la història passa aquí i la meitat de la història passa a França. Ara el guionista, director i la seva parella, que és la directora de fotografia, viuen a Berlín des de fa 3 anys. Per tant, qualifiquen pels fons alemanys com a residents, per tant, com a alemanys. Bueno, dius, bueno, pues, per fer la pospo allà, lo típic, vas rascat, només fer la pospo en un país coproductor, però si resulta que el guionista, el director i la directora de foto comptabilitzen també pels fons alemanys com a alemanys, de cop el projecte adquireix pues, un nivell més alemany. Pues, una coproducció natural meravellosa i fantàstica entre 3 països grans. Fantàstica, després troba la pasta, però bueno. Per això té sentit, per això és coherent, per això té lògica que jo digui 50% d'aquí, 30% de França, 20% d'Alemanya, i vés a saber el que aconseguirem. Potser acabem sent nosaltres el 25% i Alemanya un 15% i França es queda el 60 i pico, perquè tenen molts diners, entre cometes, comparats amb aquí per aquest tipus de cinema. Bueno, pues bien. Però per ara s'aguanta a l'esquema que tu proposes. Vaig bé o m'estic enrotllant massa? Alguna pregunta? Sí, sí, jo et sento, però bueno, parlo. Vale. Ah, vale, mira. Que dius que el director i la directora en alemanys, la pregunta és, però tu aquesta, els contractes a través d'una productora, no?, per poder optar als fons de finançament alemanys? Sí, no són alemanys, eh? Són catalans que viuen a Alemanya. Bueno, residència, que, no, sí. Jo per ara no, clar, al principi els contractes tu. Però això ja et computa com una coproducció amb Alemanya? O sigui, vull dir que tinguin, que tinguin, sí, la residència allà? Els alemanys, per exemple, bueno, o sigui, aquí passa, quan tu dius, pues mira, jo demanaré a l'ICEC, no? D'aquí, jo què sé, 2 anys, quan arribi, o sigui, parlo de fa 2 anys quan vaig començar amb el projecte, o fa un any i pico, dius, bueno, jo a l'ICEC pues demanaré un ajut. Quins requisits, no? Pues que siguin el director sigui català o resident a Catalunya, pues el mateix als fons alemanys. Però clar, és en aquell moment que han de qualificar com a resident. No sé si tu, no sé si t'estic responent. És a dir, els contractaran ells, hauran de pagar el cost alemany allà, efectivament. Però una aquí, productora d'allà. Clar, clar. Exacte, és el sí, que sí, volia sí. saber. O sigui, sempre és a través d'una productora la que opta, o sigui, aquí la productora catalana opta a l'ICEC. Entenc que no és una productora francesa la que opta a l'ICEC aquí, és una catalana. Sí, sí, correcte, jo estic parlant vale, de tres productores. Tres productores, sí, sí, sí. I una d'elles empara el teu director i la teva directora, o sigui, d'alguna manera, els contractes... Sí, dona... sí això pues, ho vas estudiant durant el desenvolupament, és una de les coses que has de dir, bueno, què serà cost alemany, què pagaràs tu, què pagaré jo, però normalment pels fons, per exemple, l'important és que qualifiquis, no que paguis el cost de la nòmina, és a dir... si per exemple imagina't que el director el contracta l'alemany perquè està vivint allà i per tant paga els impostos allà, doncs ho paga l'alemany, no? La partida aquesta seria com dir a l'ICEC, llavors no li compta que el director és català, sí, és que és català encara que no el pagui jo. Tens, és sí, el bo de les duplicitats aquestes. Gràcies. Que compten de res. Gràcies per la pregunta. L'estratègia de distribució, per mi això és una piedra dura de roer, un hueso muy duro de roer. I a més, aquí, mentre estaves definint les anteriors, la distribució és de hueso de roer i a més la que val 20 punts, o sigui que no són com 10 punts en els altres, i aquí t'has d'esmarar més, inclús és més difícil. Per mi és la pitjor, perquè és quan, primer que són productors, no són distribuïdors ni agents de venda, estàs en un moment molt previ, no tens càsting, no saps exactament com acabarà, no saps a cada 3 anys o 4 quina peli tindràs, és com, hòstia, perdó, què faig, no? bufa, jo bufo molt amb l'application. Doncs el millor que puguis. Bueno, he intentat formar-me com a productor, no només en producció, sinó en màrqueting i distribució, en coses així, per tenir els conceptes propis quan treballes amb una... Pots contractar una agència de comunicació que et faci un pla previ, no? Això és molt pràctic, entra dins dels costos de desenvolupament, que tu dius, ostres, clar, però si l'haig de contractar abans de fer l'application, me catxis. Saps? No, a més no m'ho accepta Media,
perquè acceptes drets, no? Em sembla, abans de la data de... Con lo qual és com, ostres, si la contracto abans és un gasto que no és ni subvencionable, no? És un peix que es mossega la cua una altra vegada. Si tens clar el projecte, que és el que deia els quatre punts, un segon, això ho has de tenir clar. Perdona, digue'm, que hi ha una pregunta. Sí, si pots dir de quina empresa ets, així jo també us vaig coneixent. Sí, soc Gloria Domènech, de Corte i Confecció de Pel·lícules. Perdona? Corte i Confecció de Pel·lícules. Ah, perfecte, gràcies. Sí. Aquí en els criteris fica que quan et donin l'aplicació tens 8 mesos per començar el rodatge. I tu estaves parlant de 3-4 anys. No, llavors, aquí... no pots començar fins a 8 mesos després. Sí, però en 8 que mesos... Que no vol dir que hagis de començar els 8 mesos. Ah, vale, perfecte. És al revés. O sigui, no pots començar abans de 8 mesos. Però tens no... un plaç més gran. Sí, sí. Per començar. I tant. Sí, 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 ho volia donar més llum. Això ho anava a explicar més tard, però com que l'Study Case és prou interessant, perquè està salpicat... És si vas... Imagina, tu vols embarassar-te del projecte, però imagina't que és un embaràs d'elefant. Et deixen fins a 30 mesos. Després dels 30 mesos, tu has de decidir si és avortament, si tens el nen, o continues embarassada. És clar, clar com això. Si realment vas de part, perquè t'han demanat que el projecte tingui contractes amb Deal Memos ja molt endavant i ho tens ja molt cuit, el mínim que requereix per demostrar que has desenvolupat són 8 mesos. És per això que juga, i ho explicaria més tard en més detall, amb la data de sol·licitud. Si tu ja saps que per complir compromisos, let's say, amb l'ICA, amb l'IFEC, has d'entrar primer dia de fotografia principal en el 2014, clar, com que media el deadline és 16 de desembre, compta 8 mesos, la fotografia, si rodes el 15 de desembre, és l'últim dia, perquè ve Nadal. Per tant, corre cuita a no entregar la sol·licitud el 16 d'abril, entrega-la una mica abans i ja tens els 8 mesos més, vas més relaxada per iniciar la fotografia, doncs el 15 de desembre. S'entén? Ara, és els casos més... En tenim, eh? Jo n'he viscut, al passat, i a més, bastant neguitós, perquè en començar simplement per complir els plaços, per quadrar la quadratura de Fèrculo, però usualment, com que no hi ha jutge de development, usualment el procediment és, la immensa majoria de vegades, tu vas piano, perquè justament, com deia el Xavier, el primer que va entrar va ser de media, jo havia treballat molt, però Virolla només teníeu de media. Sí, sí. Per, ja, clar, i per tant, és difícilment que entris. El que passa és que, com que la casuística és molt diversa i media permet desenvolupar projectes de diversa índole, igual estem parlant d'una ficció amb aires francesats, cascos... Bueno, però pots parlar d'un documental que ràpidament va per via ràpida perquè TV3 i Televisió Espanyola han desembossat. L'operativa, la base legal és la mateixa. Bé. Per tant, 8 mesos. T'he contestat? Sí. Bueno, això, explicar doncs, quantes còpies preveus estrenar, és a dir, dimensionar la pel·lícula aquí, et diuen això, no? Estratègia de distribució a nivell europeu i internacional. Aixeques la sella i dius, jo no sé fer-ho, però dius, no sé, a nivell europeu, doncs una agenda de vendes, a nivell internacional també. Bueno, intenta explicar si preveus, quin tipus de pel·lícula preveus que es distribueixi així. O sigui, comparar-te amb altres pel·lícules que hagin fet un recorregut i explicar doncs, si preveus gaire circulació, a quin tipus de països, això de fet t'ho pregunta concretament, no? Quins són els països que cureus, que són targets, o sigui, que són key territories per la teva distribució. En aquest cas, expliques, jo us ho explico, no? Aquí vaig dir, home, un punt fort és que la dimensió europea del projecte és forta perquè té 3 països dels 5 grans com a coproductors, per tant, tindran una estrena nacional, per tant, entenc, jo vull somiar, que això facilitarà la circulació interna dins d'Europa, que és un dels objectius de media, difusió, no? De dir, que circulin les pel·lícules europees per dins d'Europa, bueno, això reforça, no? Explicar aquestes coses, dir d'aquí pues, saltar el mercat anglosaxó i el sud-americà, pues, explicar una mica, no? Conèixer el mercat internacional, anar-se'n a Cannes, anar-se'n a Berlín, parlar amb agents de venda, no sé si tots ho feu o no, jo és una de les coses que m'ho vaig anar trobant, tenia algun amic que era agent de vendes i tal, i anava a sopars, i és increïble perquè parlen de les pel·lícules com de llaunes o de coses, com, bueno, mira, tinc tres que les he posat aquí, aquesta l'he fotut allà, i veus el mercat internacional no des de dins de la teva pel·li, sinó des de fora. Quan arribes en aquest punt, hòstia, això ajuda molt, perquè tu ho analitzes com si fossis un agent de vendes. Pues, suposo que queda bé, és una mica abstracte el que acabo de dir. Si tens distribution agreements, ni de broma, o sigui, estic començant la distribució en el meu cas, si vas a rodar, com preguntaves tu, al cap de 9-10 mesos, és perquè ja tens que el 50% del finançament tancat, segurament ja tindràs un distribuïdor. Si ho pots tenir, molt millor. Depèn de cada projecte, depèn de... En el meu cas no hi havia res, no,
no m'havia ni acostat, m'he acostat ara a Berlín, vam fer els primers acostaments a un distribuïdor nacional, perquè jo he retrasat la pel·li, anava a rodar-la aquesta tardor i ja hem hagut de retrasar fins al juliol del 2016. Bueno, no passa res, el que deia, pots anar fent. El que us deia, els quins països són importants, i el del marketing strategy, els media, quins marketing tools faràs, el target. El target crec que és molt important. Jo per això ho he posat en negreta, perquè en l'informe doncs, em deien que tenia molt clar el target, cosa que em va agradar, dic, que bé, se suposa que conec bé el meu target. Bueno, doncs això és el que dèiem de màrqueting, de tenir-ho clar, no? Explicar-ho bé quin és el teu target, no dir no, tothom o no, no. I explicar-lo a nivell nacional i dir si a nivell internacional és el mateix o com ho preveus. En aquest cas, clar, dius, és una pel·lícula espanyola, no? Feta en català i francès, no la veuran igual aquí que als Estats Units. Pues segurament canviarà una mica el target. Pues si ho desenvolupes i dius, no, allà serà més pues, alemany de cinema espanyol o alemany de cinema francès, no? Als Estats Units no serà el mateix target que aquí, que jo el faig més ampli. Pues vas sumant. I el que poso entre parèntesis que ells, young audiences, també són, no sé quants punts són, 10 punts? Vale, senyor. 10 punts en els projectes que van per a audiències joves, que a partir fins als 16 anys és, o alguna cosa així, no? En un projecte té un protagonista de 12-13 anys i una de 17. Però és una pel·lícula d'autor. És per young audiences? Bueno, sí, no ho saps, no? No és una pel·lícula d'animació que tingui clar que és per públic infantil o juvenil, però parlem de conflictes dels joves. Doncs jo vaig explicar el target secundari, vaig definir-lo com a tal, per intentar tenir aquests punts, ho dic clarament. O sigui, penso que té aquest dilema, penso que després si arribes a cinema hi haurà molt poc públic d'aquest que realment vagi al cinema, però sí que és el meu target. Una altra cosa és que aquesta gent no vagi al cine, però el target de la pel·li sí que és. Jo crec que aquí la diferència, tu has de defensar el teu projecte, no la realitat de la sociocultural del teu país. Pues ho vaig explicar i per què creia que els interessaria i els atrauria. No sé si em van donar aquests 10 punts, perquè no ho va explicar exactament, però pot ser. O sigui, entre els 10 i els 10 memo, si no, hauria estat molt lluny de la nota de tall. Dos cosetes com aquesta, eh? Passant de tota l'estratègia, de tot el finançament, que les notes suposo que són molt bones i mira on estàvem. En els anexos, m'estic enrotllant bastant. En els anexos, que és bastant important, pues, diuen, això, has de fer un anex, no? Un PDF ben maco amb el guió. Nosaltres vam posar un teaser pòster, no us l'ensenyo, però bueno, sí, us l'ensenyo. Són coses que van ajudant a dimensionar el... Això d'aquí és un dibuixet que li va fer un amic del director amb el concepte de la pel·li. Us ho explico molt breument. Això és la sinopsi de la pel·li. És un nen que va a una escola pijilla, que va vestit com l'Àlex avui, que porta un escut aquí molt maco, però ell va igual. S'ha vestit expressament, en el pla Harry Potter, amb la corbata i tot. I se'n va... Bueno, tot innocent ell se'n va... Bueno, llegeix el mite de Sísif. T'he de dir que m'he vestit per tu, eh? No, ho destaco perquè quan l'he vist dic, però si vas vestit com el Jean-François, mare del senyor. El nen es diu Francesc, llegeix el mite de Sísif d'Albert Camus, decideix que es fa existencialista perquè la vida no té cap mena de sentit i ella es vol suïcidar perquè tot és absurd. I decideix, per diverses raons, decideix fugir de casa i anar-se'n a París i dic, mira, aniré a veure el senyor aquest Camus, perquè això està situat en atemporalitat, no ho googleja, en plan, ostres, s'ha mort. No? És un nen molt innocent, molt perdillet. I doncs me'n vaig a veure el senyor Camus a dir-li que està completament equivocat amb les seves teories existencialistes. S'escapa de casa i pel camí es troba un adolescent que s'uneix a ell, perquè en veritat se'n va veure el seu rotllete de verano de França, però el porta fins a París. Això és el logline. Doncs això és un dibuix que més o menys ajuda. Això és el cementiri on està enterrat l'Albert Camus, la tomba, i allà està. Vam dir, bueno, això podria funcionar? Sí, doncs et dono una idea. No sé si va ajudar, però són aquestes petites coses que tu ho fas per presentar bé el projecte, no ho fas per mèdia, o això ho has d'haver fet abans, no, és el que deia, no tens temps de fer-ho per mèdia. Però segur que va ajudant a veure que has fet feina, és a dir, que no comences el projecte en aquell moment. I ara ens ha tornat a trobar la presentació. Aquí, vale. Bueno, coses bàsiques, la sinopsi de guió, un statement de l'autodirector, no et deixa enlloc posar-ho això a l'application. Home, és molt important, no? Perquè vol fer la pel·lícula, aquest director, com la farà, com serà... Posa-ho aquí, que estigui ben fet, que es noti que estàs treballant tu.
Financing plan, aquí ho dic, detailed, on presentation, realistic. El financing plan, que ells et deixen fer, o sigui, en lloc et diu com posar-lo. Posa'l aquí, posa'l maco, posa'l ben detallat, cada país, els tipus de fons que aniràs. Jo vaig explicar quines regions creia que podíem aplicar a França. Bueno, tot el ben desenvolupat que puguis, no? El que us deia, els deal memos o long form agreements, deal memos n'hi ha de sobres, i presentar bé els coproductors, perquè en l'application et presentes a tu, però hi ha estos coproductors, pues si aquí estan ben explicats, amb els seus currículums, que t'envien ells, que no facis allò una captura de pantalla de la web, que això es fa, eh? Jo dic, no tinc temps, perquè aplico aquesta nit, falten 2 hores, doncs pues pim pam pum i vaig enganxant. No, fes un temps i demana'ls que també una bona presentació per mèdia i actualitzada, no el típic que dius, bueno, tinc un currículum de fa 2 anys, no, que et falten les 2 pel·lis últimes que has fet, quasi bé, no? Perquè no ho he fet en anglès, bueno, doncs pues fes-ho. I llavors estàs aquí i arribes a... portes uns quantes dies allà fent l'application i llavors arriba un moment i l'annex 2 és el pressupost de desenvolupament, és a dir, el més important. Tu estàs demanant diners per unes coses basades en aquest budget. Pues l'has d'haver fet al principi, retocar-lo entremig i acabar-lo aquí. Això és molt, o sigui, és molt orgànic, és el que deia. Tu vas escrivint l'estratègia i si primer has de tenir un primer pressupost perquè t'ajuda a veure què faràs o què deixaràs de fer. Us ho ensenyo molt bàsicament. No sé si tots l'heu fet alguna vegada. Es veu, no? Més o menys. Sí. Vull dir, ara està... És molt general. En el single, per exemple, no deixen posar costos generals, cosa que abans es deixava, ara només en els slates. O sigui, van canviant-ho. Bueno, això és de l'any passat. Em sembla que estan havent-hi canvis. Entreu a la web de mèdia, jo hi vaig entrar, ja vaig veure que hi havia documents nous i diferents. O sigui, cada application és diferent. Jo, bueno, jo tinc de l'any passat. No. Que canvien el form, que canvien tot. No te n'adones i t'han canviat les normes i tot. Però hi ha tres hearings claus, que és el creative development, que vol dir pues, adquisició de drets, o sigui, opcions de llibres o del guió, writing and consultancy, fees, perdoneu, pues això, el guionista, i consultancy, script editors. Clar, no ho has de detallar aquí. Llavors, aquí té el perill, no? Com que aquí no detalles, és tot com un poco grosso modo, tu arribes a l'application, aquí dius, pongo un tanto, no? Les meves recomanacions, que el pressupost sigui més o menys realista, tots diguem, ostres, puc demanar fins a 50.000, què haig de fer? Haig de gastar el doble, doncs, pues, 101.000. Home, cuidado. No fem-ho així, perquè primer que si tu demanes 50.000, hauràs de posar 51.000. I ha de tenir lògica el pressupost. Es poden demanar 30.000, es poden demanar 32.000, suposo. Pues, no han de ser xifres rodones, ha de ser màxim la meitat del pressupost, no? I un màxim de 50.000. Fem-ho bé, amb cuidado, mira-t'ho bé amb temps abans. O sigui, això s'ha d'obrir el primer i normalment no s'obre el primer document perquè no... Admires molt l'application, però click, research activities, scouting, casting and crew. Dius, casting and crew aquí, en desenvolupament. Jo aquí vaig posar contractar caps de producció per fer budgeting. Vaig fer casting directors, per exemple, una a Espanya i una a França, perquè el development, no ho oblidem, no és fins que comences a finançar, és fins al primer dia de preproducció o rodatge, de fet. Per tant, tens molt de marge d'incloure coses aquí, perquè quan estàs en plena preproducció hi ha coses que sí que són justificables com a development. I on té por de dir, no, això és només pues, fer el guió, fer el d'allonsis i demanar els mercats. No, és que un casting director que potser treballa 6 mesos abans de rodatge és development, i aquí entra. Això sí, no li posis tot el sou per buscar els secundaris i tot. No? Sí, ha de ser el mateix, coherència. La Declaration of Honor, que és la carteta aquesta, que quan estàs a punt de donar el cent, t'adones que et falta d'allonsis i perds 10 minuts només en imprimir-la, firmar-la, omplir-la, escanejar-la i t'estàs tornant histèric perquè les 12 del migdia, que és l'hora en què pots donar el submit, està arribant. Això ens passa a tots. Jo crec que és ideal fer-ho molt abans. Però és molt difícil. Consells pràctics. Coherència, són molt pesats. El del post-development. Projecte ben pensat vol dir això, pues el que us deia, no? Que es tingui tot així. Un tip meu, que és una xorrada, preparar-se un Word. No treballar sobre el PDF. És un infern, perquè el PDF està esquadra, tens no sé què, has de comptar les paraules, el PDF no pots. És una xorrada, això. Però ajuda molt. Tu t'agafes el formulari, et copies els encapçalaments que has d'omplir, allò, els paràgrafs llargs, i ho escrius allà. És molt més fàcil de retocar. És una xorrada, però
jo ho vaig intentar fer fa anys en el Word, ai, en el PDF, i em vaig tornar tonto i vaig dir, però estic perdent aquí hores amb una cosa tècnica que et fa perdre més temps amb això que amb Daniel 6. I el que dic, l'expenditure, el pressupost de desenvolupament, que ha d'ajustar-se a l'estratègia d'implementació del que explicava. Vale? El budget i l'explicació del que faràs i les actions que faràs han de quadrar. Si dius que faràs scouting, ho has d'haver explicat. Si dius que faràs un teaser, ha d'estar en el pressupost. Tot ha d'estar ben fet. I estudia bé la coproducció, que ja us ho deia. No? Implementació, vale. T'ho donen. Bien. Saltes d'alegria, reps un mail. Jo vaig saltar d'alegria perquè és com, bien. Sí, vol dir, hòstia, sembla que puc fer la pel·li. Ja. Primer, algú creu, a part del guionista, director i jo, i els coproductors, ara hi ha algú que està disposat a donar-nos diners perquè treballem en això. Meravellós. Crec que és vital, vital. Hem de seguir treballant, ja ho saps, que vaig explicar-te, però ajuda moltíssim a veure que algú t'empeny a gastar-te diners en preparar-lo, no en fer-lo. És a dir, dona diners per intentar fer una pel·lícula. El missatge és molt bo. Creiem en tu, creiem en el que heu fet, creiem en aquest projecte, creiem que pot ser una pel·lícula, que val la pena. El de Lung Sum és perquè és nou, va ser nou per mi, de l'esquema antic, que és, això és la xifra que et donem i punt, abans amb percentatges del que realment feies al final, havies de demostrar amb l'auditoria, etc. Ara, no t'exigeixen el financial report, no t'exigeixen a priori l'auditoria. El que volen veure són els resultats. Això sí, si després dius, t'envio un guió i vaig anar a Berlín un cop, suposo que et demanen l'auditoria, et vindran a casa, un senyor amb gabardina negra o alguna cosa, a dir-te, i els diners de mínim on te'ls has gastat? El que volen són resultats. Això és el, vull dir, jo vaig haver d'estar parlant amb la Maria i amb l'Àlex per saber exactament què significa això el lump sum, perquè ho donen per suposat i dius, què colles, jo no vaig estudiar llatí però no me'n recordo d'això, saps? I no... és important, o sigui, el que volen és veure que has treballat. Això és el missatge de Mèdia, és molt positiu que et diguin això. El principal no és una auditoria, el principal és veure que has fet coses amb els diners que t'hem donat i amb la resta que has dit que posaries tu o que aconseguiries que algú te'ls posés. I són molt importants. Si tu has promès, en el meu cas, vam presentar un pressupost de desenvolupament de 108.000 euros. Tampoc et passes molt perquè dius, hòstia, com després no ho aconsegueixi, si m'emociono i dic que me'n gastaré 200.000, després tindré un problema, perquè si me'n gastaré 200.000 és perquè faré moltes coses. Cuidado. Per això s'ha de dimensionar bé. El que dic, s'ha de complir el que s'ha planificat promès. És a dir, jo crec que és lògic, si tu dius, faré un teaser, aniré a aquests mercats, contractarem un editor de guió, contractaré un director de càsting, i al final no ho fas, tindràs un problema. Tu el que has de complir és el que has posat en l'Excel i el que has explicat. No és rajatable, entenc jo. O sigui, no sé, no m'han preguntat els resultats, això em falta molt per presentar l'informe. Però clar, ha de quadrar majoritàriament. Tu no pots dir, pues mira, jo vaig dir-te que faria unes coses i al final he canviat totalment el projecte i no té cap mena de sentit. Suposo que si ho expliques bé, sí. Però hi ha unes coses que és el del financial report que dic, que aquí et diu, no? O sigui, primer, els costos elegibles només seran els que estiguin en el pressupost que has presentat. O sigui, després no pots dir, mira, m'he inventat aquí... No, això no val com a cost. Ah, era una altra cosa, és que, bueno, no sé què passaria, però entenc que a priori la llei et diu no. O sigui, si tu m'has dit que és un director de càsting, després no em diguis jo contractat, és que no ho sé, no se m'ocorre, eh? Però si no has posat un storyboard i després contractes un storyboard i no està en el pressupost, això no és elegible per Mèdia, per molt que sigui part del teu desenvolupament. Per tant, és un soci concret amb unes coses que li has promès i que més o menys hauràs de complir. Per això has de tenir molt clara l'estratègia de desenvolupament per després poder-la implementar. I el del 10% de transfer between headings és perquè no pots canviar... Pues no pots moure molt... O sigui, si tu dius que gastaràs 20.000 euros en guió, per dir-ho d'una manera, després no pots inventar-te... Això és un document que jo em vaig fer perquè vaig dir, hòstia, com ho faig això? Com ho controlo, no? I em vaig fer un desglòs. Vaig agafar els... No es veu gaire bé, però bueno. Vaig a fer el zoom. Vull dir, perquè això és un document... Cadascú us fa el seu, eh? Vull dir, això us ho explico pel seguiment. Perquè dius, vale, un cop t'ho han donat i ja està, no? Que guai, m'han donat 50.000 euros, ole, jauja. No, jauja no. És una responsabilitat d'un control. Com millor ho portis, millor. Jo el que em vaig fer va ser, vale... En què havia previsió? Això no ho vaig fer fins després. Està bé si ho fas abans, eh? Seria millor. Vaig desglosar els capítols que Mèdia té. Vale. El Raise Acquisition, jo què havia comptat? Havia comptat dos pagaments d'opció i l'execution. Després, el guionista i dos script editors. Després, dos viatges d'escap... I així vas fent, vas desglosant-te.
Bueno, doncs tu et fas en la seva taula això i et fas un control de comptabilitat i cada vegada que passes un cost ho poses aquí. I així vas veient i et marques una desviació. I vas fent el sumatori del capítol i de cop jo ja he descobert que ja tinc un capítol que cuidadín, que el teaser m'ha sortit més car, i això està en el capítol 2, ¿vale? He produït un teaser, ara us l'ensenyaré, i el teaser pues, ja ha sortit més car del que tenia previst. Ha sortit, pues, no sé, si un 12% o alguna cosa així. Pues hauré de rebaixar les altres partides. Sí que em deixa, o sigui... Perdoneu, eh? Tu pots canviar el capítol 2, o sigui, el production financing de l'1 al 2 i pot haver màxim un 10%. És a dir, dins de tot el que has posat en el 2 pot haver-hi variacions. És una llibertat que s'agraeix molt perquè abans era més restringida i ara s'agraeix. Pues ho has de tenir en compte perquè en cas que hi hagi algun problema d'aquí 3 anys, et faci tu presentis i media digui no estem d'acord i estàs en una auditoria, que et quadri. I això també t'ajuda, coi, a implementar bé resultats perquè... Perquè ho estàs fent segons la planificació que tenies i saps què t'hauràs de gastar, també. No només què t'estàs gastant. I, bueno, estudiar-se bé l'informe, no m'enrotllo ara, però... També, jo us dic, us envien el mail, us expliquen amb les notes, que no, és una mica estrany, les notes allò dels criteris de valoració i tal. El nostre cas era un 7,5, un 8, un 9, tot era meravellós, i ja us dic... 93,5 sobre 125, en la nota de tall era 88,5, o sigui, se suposa que està todo maravilloso, i va entrar i va dir, bueno, he tret un 5,5, no? Un 6, a la CL seria això, no? Antiguament. Pues ahí estamos. Estudia-t'ho bé perquè ve a dir, o sigui, és útil, en veritat és un informe d'experts, experts en molts camps, en contingut, en target, en distribució, en finançament, és un informe que et diu, està molt bé això, això podria millorar, el millor és tal, dius, hòstia, que bé, això estic molt content, però vull seguir millorant. No m'han dit res del no sé què, del finançament. Feo, vol dir que l'haig de millorar. Bueno, és una anàlisi que ja t'envien, que és com, bueno, no paguem nosaltres experts perquè ens analitzin els projectes. Pues ja, ells t'ho fan, o sigui, et donen els diners i a sobre t'han enviat un informe. Val la pena estudiar-se'l per saber què opina Mede. En 5 minuts explico... Portem 3 quarts d'hora ja. Sí? Escolta'm, jo ho estic gaudint molt i pensa que espero que l'audiència també, perquè es tracta de conèixer l'experiència que tu has viscut. Sí, sí, clar. Llavors jo no, intento... Fes, sisplau. Vale, vale. Ara ja vaig a mostrar-vos coses, no? Tot això ha sigut teoria, per si no us havia donat. Què hem fet nosaltres? Us explico. Des que ens van donar Media va sortir, això ho vaig aplicar el juny de l'any passat i la concessió era pues, el setembre, em sembla, o alguna cosa així, octubre, no? Octubre. Octubre. Al cap de 20 dies jo vaig contractar una cap de producció i vam dir, tenemos que rodar el teaser. Perquè és el més important. Perquè vull arribar a Berlín amb un teaser. Això ja havíem anat reescrivint guions, ja compta, és a dir, des del moment en què apliques tot el que et gastis des d'aquell moment, ja aplica, però clar, tu no et llences a fer excessius gastos sense saber si tens l'ajut o no, perquè tindràs més diners o menys. I se suposa que tenir l'ajut de Media encara et porta més diners, és a dir, potser tu dius, hòstia, jo em podré gastar 30.000 euros en el desenvolupament d'aquest guió. Si entra Media, amb 50.000, tinc els 30.000 que jo ja tenia previstos, més 50.000, més 20.000 o 30.000 més que jo prevec que aconseguiré els coproductors o que aconseguiré perquè això em donarà un segell, per tant, val la pena apostar. Hòstia, canvia molt el dimensionament del desenvolupament que puguis arriscar-te a fer, si tens l'ajut o no. Coses que hem fet, ja hem reescrit 2 o 3 versions de guió i ara estem a punt de fer una altra. Vaig haver de canviar un dels coproductors. Jo encara no l'he comunicat a Media, però entenc que és part del procés lògic. O sigui, tenia el coproductor francès i sí, està molt bé, bueno, l'humor, bueno, sí, el guió, bueno. I vaig dir, no, o sigui, és un coproductor, és una pel·li que rodem la meitat aquí, és més, la gent... L'Àlex mateix m'ho va dir, tothom m'ho diu. Ah, és una pel·li molt francesa. Que, bueno, és catalana, saps? Però bueno, és catalana-francesa. Bueno, doncs el canvies. No passa res. És part del desenvolupament. Però és algo que si m'ho pregunten, doncs ho explicaré i tindré el nou dismemo i la cancel·lació de l'anterior i ho has de poder justificar. Has de seguir treballant molt. Vam produir, és a dir, que aquest teaser el vam rodar aquí i què dius? Jo el teaser ja havia explicat que tenia diverses utilitats. Tu dius, un teaser, per què fas un teaser? Per vendre la pel·li. Ja està. Pues serveix per moltes coses, un teaser. Jo estic encantat d'haver fet aquest teaser.
ens ha servit per... Això és un drama, no un drama, comèdia, és una pel·li estranya, l'autor, no? Les tises normalment doncs, de gènere, de terror, una comèdia potser, però ostres, en aquest punt d'un drama costa molt definir. Bueno, vam escriure quatre versions de guió de teaser amb el guionista. Vam desenvolupar-ho bé, no va ser com quatre cap... No, fem quatre... No, no. És com un curt, dura 7 minuts, ara us l'ensenyo, i per què més va servir? Jo vaig dir, per mi vull ser un camp de proves amb els meus coproductors, amb el francès i amb l'alemany. És a dir, no havia treballat mai amb aquesta gent, els he treballat, una el coneixia, l'altra es va interessar a Berlinale pel projecte, ideal, algú que vol fer la pel·lícula i està allà i diu, m'encantaria fer aquesta pel·li, i doncs jo també, anem junts, no? Anem de la mà i fem-lo junts. Com que el francès es va caure entremig, tampoc tenia lògica per un teaser anar a rodar, eren 3 dies de gravació, no anàvem a rodar un aquí, 2 a França, després posproduir a Alemanya, una mica bèstia, no? Però hem fet la postproducció a Alemanya, o sigui, és una coproducció en tota regla d'un teaser de 100 minuts. Bueno, els curs es coprodueixen, és complicat, però bueno, una experiència brutal, perquè he vist el DAFO dels meus coproductors alemanys, que dominen més, i perfecte, perquè ells sobretot s'han d'encarregar de la pospo, són un estudi que té pospo, ho han fet meravellós, o sigui, m'he quedat encantat. Us l'ensenyo i així us distrec una estona. Penseu que el teaser el que intenta és mostrar l'atmosfera, perdó, faig una pausa, intenta mostrar l'atmosfera del tipus de pel·li que farem, una mica el look que tindrà, etc. El càsting que es fa pel teaser, clar, és una història protagonitzada per un nen. Jo ja vaig dir, farem un càsting, ojalà, del càsting del teaser, ja trobéssim el nen, perquè trobar un nen per una pel·li és ultra complicat. Pues, lògicament no fas tu el càsting de dir, bueno, pues mira, vaig a una escola de teatre, no, vam contractar a Maria Juárez, la directora de càsting, que volem per la pel·lícula. I vaig dir, fem el teaser, vale, vam fer el teaser, vam pagar tothom, tot molt legal, tot donat d'alta, és caríssim, lògicament, és un curt car, bueno, pues, val la pena perquè és part d'endoblament d'una pel·lícula. Té un problema, els curts tenen un recorregut, el teaser no. Bueno, és un gasto que l'equip tècnic i tothom ha d'entendre que això va a morir, com li deia jo, en l'iPad als mercats. O al Vimeo, a les teles, amb un link. O aquí, en una sessió mèdia, fantàsticament, que és quan més gent el veurà. En el DVD, com a extra. Sí, bueno, això és el gran dubte. Ho poses, no ho poses? Bueno, a nosaltres ens ha servit. El càsting, els dos protes, el noi francès no, perquè és la primera cosa que fa, i bueno, era per provar-ho pel teaser. El nen, vam fer un càsting de, no sé, 50 nens. Aquest nen és la segona pel·li que feia, va sortir a la pel·li de Marcoll de Tots volem el millor per ella, la directora de càsting va dir, aquest nen és molt especial. Però jo el cridaria, encara que no tingui recorregut, només fa teatre a l'escola. El vam veure, ens vam enamorar, vam fer segon càsting a 3 nens, va superar la prova, vam fer assajos. El dossier és amb ells. És el Max Mejías, que és el nen, i la Greta Fernández, la filla de l'Eduard Fernández, que ja és més conegudeta, també va fer el càsting, havia treballat amb el director, etc. Bueno, doncs ens ha servit moltíssim. O sigui, jo estic encantat de dir, hòstia, jo a priori tinc el nen que m'agradaria que fes la pel·li. Lògicament, aquí, ara acaba de complir 12 anys, a retrasar la pel·li, ostres, tindrà 13 i mig. Espero que la pugui fer, ja ho veurem. Rubio, no te amaguis. Rubio. ¡Es Rubio! ¿Qué dices? Que no es Rubio. Es Rubio, Francesc Rubio. ¿Pensa sortir o no? No.
Bon dia. Bon dia. Quina sóc? Som molt lluny de París? No. Però jo he de passar per un lloc abans. Per on? He d'anar a veure un amic. Va, t'hi comportaries a conèixer Camus? T'hi portaré. Però he de parlar amb algú abans. És el teu nòvio. Qu'est-ce que tu fais ici? Es que no me contestabas los mensajes. Attends, tu viens en France pour me voir? Pourquoi ne me disais rien? No sé. En même temps, c'était qu'une histoire d'un été, non? Pourquoi ne viens pas à Paris avec nous? A conocer a Camus. Le dije que le llevaría. ¿A quién? ¿Camus? Un escritor, un existencialista, creo. ¿Quieres decir Albert Camus? No sé. Pero... Estimat Albert Camus, li escric en referència al seu pamflet titulat El mite de Sísif. Tot i tenir un plantejament valent, els seus arguments no podrien ser més equivocats. Com pot el suïcidi ser un acte covard quan molta gent no s'atreveix a suïcidar-se? I si la vida no té sentit, com pot valer la pena viure-la? Li recomano que revisi les seves conclusions i sigui més honest el proper cop. Atentament, el seu amic, Jean-François. Pero... Camus est mort. Pues no se lo digas. Hé. Hey. Alors, on m'a dit que tu étais existentiel. Jim Walters. Jackson. Arizona. Blue Jeans, New York, Herald Tribune, Clark Gable, yeah!